El nostre cor va començar a mitjans dels anys 90 gràcies a la feina feta, entre d'altres, del senyor Josep Sánchez, que va ser el nostre president durant més de 20 anys. Es fa per Pasqua, el dia diumenge de Pasqua, una resurrecció. El que passa que nosaltres ho fem un diumenge després, perquè ja la gent marxa a la seva Setmana Santa i ho fem així. I anem cantant pel poble a diverses cases, fem invitacions, i llavors aquí l'Ajuntament, pel poble en general. 47, per un grup d'excantaires de diferents agrupacions corals i que amb el temps s'han anat afegint altres amics de la música. Des del seu inici es va adherir a la Federació de Cors de Claver. Actualment som 25 components, dels que 21 són cantaires, 3 del grup instrumental i el seu director. Escoller i tinc la responsabilitat de dirigir el cor Som i Serem. Per fer actuacions cal fer assajos. Per assajar és necessari l'assistència i puntualitat de tots els components. El cant coral és un cant col·lectiu. L'aportació individual al col·lectiu fa assolir l'objectiu, el cant coral. Per aconseguir tot això, comptem amb un equip tècnic, direcció musical, instrumentistes, arreglistes i lletristes. Per fer actuacions o concerts, hem de tenir present el lloc, la població, tipus d'acte i si ho fem sols o amb altres grups. El programa ha de ser ordenat musicalment i el públic al qual va dirigit. No sempre surt tot bé, però en el dia a dia procurem millorar i subsanar els nostres errors. Nosaltres som dos integrants del grup instrumental del cor Som i Serem. Des de la seva fundació, un dels objectius del cor era el de revitalitzar la vella tradició de cantar caramelles per tot el poble, per la festa de Pasqua, i dins del repertori sempre n'hi havien les populars cobles que des de fa més de 20 anys cada any us oferim. Però com les fem? Ara us ho explicarem. Bé, em dic Constància Barberà i soc component del cor Som i Serem i músic. I m'ha tocat aquesta feina, fer la feina més i més d'acompanyar i tocar l'acordeon, fer la música de les cobles. Bé, no fer arranjaments, o sigui, són músiques tradicionals, populars, que llavors agafo les partitures i diguéssim, i faig els arranjaments. Si no tinc partitures, és qüestió de posar-te davant del piano o de l'acordeó i anar tatarejant i anar apuntant com es fa normalment. Ja està, i quan les tinc fetes, llavors ens quedem d'acord amb el Toni i llavors ell ja us explicarà el que fa. Res més. Em dic Antoni Caimari Capdevila i faig les lletres de les cobles que us cantem. Un cop tenim la música dient, espero fins al darrer moment i d'acord amb els aconteixements més actuals, escric uns textos i els adapto a les músiques. Procuro que les lletres, sobretot, tinguin un caràcter satíric i es refereixin als darrers fets, ja siguin al poble, en el món, a la política, en el futbol, en les modernes costums, etc, etc, pretenent fer despertar la reflexió i el somriure a tots els oients. I ja està, que les gaudiu. Enguany són virtuals. Del grupo que tenemos organizado para los miércoles, que es un grupo musical, que en el cual trabajamos cosas específicas y que lleva años funcionando. Lo forman actualmente 5 personas, que son el Antoni Sánchez, el Siscu Ullé, el Justo Jiménez, el Moisés Martínez y yo, Cipri Duque. Es decir, nos reunimos los miércoles en el Auditorio Picasso, desde las 7:30 a las 9. Hola, yo soy el Justo Jiménez, canto en la cora dels barítons del cor Som i Serem. També col·laboro en la direcció musical del cor.
la meva feina en la direcció musical és col·laborar amb cançons que poden adaptar-se al cor Somisarem. Després, el que ha dit el Cipri, els divendres reunim i intentem de fer el que ens agrada, que de nou és la música, i també col·laborem i també intentem de fer entonacions de les cançons que ja hem cantat. Però que sempre, si no se practica una mica, pues, tot això se'n va del cap. I llavors, pues, nosaltres el que fem és fer la primera veu, la dels tenors, també intenta fer la segona i la tercera veu, que serien els baixos i els barítons. Señor, dedíquem a tu.